Llibre del que fet l'aigua en el molí, que avui tinc i posseixo jo, Joan Castells, per haver-lo comprat mon avi l'any 1740. L'any 1740 va fer una riuada que s'emportà la teulada al molí i va arribar a les vigues del sostre de la caseta, fent-lo caure la major part. El rec reblit tot fins a la finestra i fent-li un ball al mig i donant-li aigua i sorrant, es buidà, amb molt menys treball que no es pensaven. En cert, la compra d'aquell molí, que després de molta aigua va venir molta sequera, que va ajudar a treure molts mals que hi havia a la casa i a les terres de Broquetes. La història comença quan l'any 1453 Guillem Broquetes compra el molí i acaba quan Cristòfol Vidal el ven a Miquel Puig l'any 1846. El llibre tracta, d'una banda, del funcionament dels molins, de la història del molí de Can Broquetes, de la família Broquetes, de la família Castells i Vidal, i de l'altra, de personatges tan apassionants com Francesc Broquetes, Joan Castells i Cristòfol Vidal. La recerca de documentació, no només a casa, sinó a diferents arxius del país, ha estat apassionant i m'ha suposat més d'una sorpresa. Entre els documents trobats hi ha el testament del reverend Francesc Broquetes i Premont, del 1723. En ell s'especifica que vol ser enterrat a la capella del Sant Cristo, a l'església de Santa Maria el Puig d'Esparreguera. A les excavacions fetes en aquesta església, els anys 2004 i 2005, dirigides per Oriol Arxon, es van desenterrar uns cossos situats en una de les capelles laterals i justament, molt proper a la paret, hi havia enterrat un cos que semblava d'un capellà, pel rosari i una creu que duia a sobre. Es van fer estudis antropològics que diuen que es tractava d'un home que havia estat enterrat sobre la meitat del segle XVIII i que no havia treballat mai a pagès. En canvi, tenia molt desgastats els genolls, senyal que s'havia genollat molt, pel que havia de ser un monjo o un capellà. Ajuntant els dos fets, arribem a la conclusió que es tractava de Francesc Broquetes.